expliquem què és Proideva i la campanya de la roba. Proideva és una fundació sense ànim de lucre creat el maig de 2001 que ajuda persones necessitades de tercer i quart món. Ara us mirem algunes de les entrevistes que han fet a les persones sobre Proideva. Estem aquí per demanar una entrevista. Tenim aquí Ana Margarita. Y pues nos responderá un parell de preguntes sobre Proideva. ¿Qué es Proideva? Pues és una associació que replega coses per donar a gent necessitada. Entès? I tu què opines de Proideva? Què és el que fa? Hombre, me pareix una bona iniciativa per part de l'associació i també per la gent que hi pot col·laborar. Estàs a favor de Proideva? Estàs a favor? Sí. Coneixes alguna campanya a part de Proideva? Hombre, la Creu Roja, llavors deixalles i no conec més. Moltes gràcies. De res. Moltes gràcies, Margarita. A vosaltres. Després d'aquestes entrevistes, ara explicaré la campanya de la roba. Es fa un pic a l'any i la seva finalitat és recollir roba que la gent no utilitza i donar-la als més necessitats. I ara us posarem unes entrevistes que hem fet. Estem amb una professora de la Salle i li demanarem un parell de preguntes sobre la campanya de la roba. Tens alguna idea sobre la campanya de la roba? Sí, és una campanya que se fa cada any i és aquella roba que ja no fa servir perquè és petita o perquè ja fa anys que la tens i ja n'has cansat una mica d'ella, donant-la perquè pugui altra gent aprofitar. Tu contribueixes cada any a la campanya de la roba? Sí, cada any fem paper ornats i allò que ja no ens serveix sempre ho donem. Coneixes alguna persona, familiar o amic, que també ajudi o doni roba a la campanya? Sí, tota la meva família fem exactament el mateix. I coneixes una altra campanya d'aquest estil? Campanyes de donar roba, no? Són campanyes d'altres coses. Replegar aliments, o bé replegar llibres, o bé replegar material divers, però de roba no. Moltes gràcies. A vosaltres. I aquí finalitza la nostra entrevista. Espero que us hagi agradat i la conclusió ha estat que n'hi ha molta gent que col·labora amb moltes campanyes com Càritas, Proideva o la campanya La Roba. I espero que us hagi agradat aquesta entrevista. Adeu.